Abans de començar aquest vídeo, volem demanar perdó. Perdó, perdó, perdó. Perdó, perdó, perdó i perdó. Sí, a la comunitat francesa i a la comunitat italiana. Aquest vídeo pot contenir imatges que fereixen la sensibilitat, especialment dels italians. Sí. No, per... no ho hem fet amb maldat, us ho jurem. Ho volíem fer bé, de veritat, ho volíem fer bé. Però... m'ha caigut això. Ho volíem fer bé, però... però ens ha sortit el que ens ha sortit. Ho hem fet amb la millor intenció. Un altre dia ho tornarem a repetir millor, vale? Sí? Doncs ara, dit això, comencem. Hola, famílies! Avui ens hem liat la manta aquí al cap i anem a fer una pizza napolitana feta per un napolitano que hem seguit el vídeo que es diu del Gluten Morgan TV i anem a veure què surt, perquè m'està mirant el vídeo i no hi entès gaire cosa, vale? La napoletana! Sí, anem a veure si no la creiem gaire. A veure. Sí, anem a veure. Què dice? Què dice? Dice que hem d'agafar mig quilo de farina. Està perfectament, són 500 grams exactes. 300 mil·lilitros d'aigua. Amb hidratació al 60%, però que no tenim ni idea de què punyeta és. Però bueno, ell diu que ha portat l'aigua de Nàpoles. Ah, ja porto l'aigua de Nàpoles. Jo m'agradaria veure com passa la frontera. Jo faccio la pizza! Vale. Un gram de llevat fresc. Sí. I 12 grams de sal. Sí. Vamos al lío. Al lío, al lío. Al lío. Aleshores, el que diu ell... sí. Que jo ho trobo molt lògic, és primer poses la farina, sí, i després vas posant l'aigua, perquè tu no saps molt bé a fins quan t'arribarà, vale? Perquè si agafes i poses molta aigua, després has d'anar posant farina, la lies parla. Sí? Aleshores. Acabes fent pizza per tot el barri, sí. Aurora! Sí. Aleshores. A veure, agafem el zoom casero, nena. Posem aquí la farina. Sí. Posem aquí... ho has de... així, sec, tal qual? Sí. Vale. Ha dit que ho posa així. Que es pot barrejar amb aigua, però que ell... Aurora, una cosa, sí, tu hauries de fer-ho més en plan... com per posar-te en situació o no? Bueno... per fer la pizza! Com la Mila. No, la com es deia? La strappa occhi, que li dèiem. Una teníem amiga una amiga que li dèiem la de strippa ojos. Per fer la, per cuixinar! Li tirem, diu, el 80% de l'aigua, que deu ser, que deu ser, uns... Mira, nena, no sé, o sigui, ara has de saber matemàtiques per fer una pizza, tio, no quedàvem que els italians no eren precisos, posem-la, ara resulta que són mega precisos. Llavors diu que amb una mà vas fent així i l'altra, sí, vas amassant, sí, no fent així pilotes, sinó com si fos una màquina. O sigui, fas tu de màquina, no, diguéssim? Sí. Fas tu de màquina i vas fent així. Vale, llavors és apretar, anar trencant i anar xafant. Apretar, trencant i xafant. Xafant. Apreto, vale, trenco, xafo. Apreto, trenco, xafo. Que després, quan fas galetes, que és la mateixa base, és el mateix. Vale? És anar apretant, anar xafant i anar fent. És el mateix. I la sal no la poses encara? No, cap al final. Ah, diu. Sí? Sí. Ah. Diu al final. Pues jo al final, a més, com que no tots els llocs fa la mateixa humitat, no tota la gent fa, o sigui, tota l'aigua és el mateix i així, pues que uns absorbeixen més humitat que els altres. Que amb les galetes també passa. Diuen, ponen això i un poquito más por si acaso. Pues una mica el mateix, vale? Aleshores, això, evidentment, hi falta aigua. Evidentemente, evidentemente. Hi posarem una miqueta. Una mica, vinga, és evident. I seguim aquí donant-li a això, aquí en el... Però jo em sembla que necessitarem més, perquè això... aquí fa menys calor, o sigui, això posant... està més sec que... que què, Aurora, que què? Esto está más seco que el desierto del Sahara. Ai, vale, senyor. Apretes així, vale, sí, apretes, i... i això s'ha d'anar fent pilota tot sencer. Sí, vale, llavors has d'anar fent. Uns 10 minuts, una cosa així. 10 minuts has d'estar fent això? Aleshores et pares, això, però primer s'ha de fer tota la bola, diguem-ne. Tota la bola. All the ball. All the ball. All the ball. Tota la bola. Tota la bola. Espera, li posarem més aigua. A veure, espera, aquí, la llançada de l'aigua. I... ell en el vídeo anava sonant i anava fent. Però aquí, això, està... jo crec que el desert del Sàhara fa més humitat. Más seco que la Mojama. Más seco que la Mojama. Doncs pues res, farem una cosa.
ho deixarem aquí, jo vaig fent, i com que us deixarem el link, si us voleu veure com fa exactament ell i així, doncs pues aneu i ho veieu, que està molt guai, és molt divertit, però que no estarem aquí ara 10 minuts que ticlingui, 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 vale? Que tallem i apa luego. Què, com ho portes? Bueno, tampoc fa tant que estem aquí, i això va agafant, sembla que tingui... Consistència. Consistència, a veure, si em veuen fer-ho, ardone el caldero de Satan. Sí, sí. Però la idea està. A més, diu, fas una estona, descanses, vas fent i 10 minuts. O sigui, que tampoc estiguis allà, perquè si no després... Vale. Has d'anar... Poc a poc. I si teniu màquina, feu-ho a la màquina. Que jo en tinc, però avui hem dit, va, anem a fer la mà, anem a fer la mà. És que els italians són molt de fer-ho tot a mà, nena. Pues eso. Aurora, ja li has posat la sal? Sí, quan he posat tota l'aigua i així, després l'he posat. I ara què estàs fent? Ara estic acabant d'amassar, que no sé si ho estic fent molt bé o què, però bueno. Però té consistència. Li has hagut de posar més aigua? No, és el que ha dit el senyor aquest, napolitano tan majo. I ara què farem, què farem? I ara, pues ara el deixarem aquí reposar una estoneta. Si es necessita que es massa una miqueta més, el continuarem amassant, el tallarem, el deixarem reposar i a la nit a menjar. Papeo, papeo. Papeo, papeo. A veure, o sigui, el posaràs en el bol aquell blanc mateix, val? Sí. Però... A veure, ho pots fer, que ho veiem? Sí, el senyor aquest ho fa així, mira. Posa la pilota. Ai! 10 minutets així per descansar una estona, el treu, després ho acaba de passar, fa les boletes i ho posa en pots. Molt bé. Vale? Vale, molt bé. Doncs ja està, ja han passat 10 minuts, bueno, una miqueta més perquè ens hem anat a dinar, llavors, pues, ai, pues, passat més estona, i mireu, mireu, mireu. Oh! Oh! Ha crescut. Ara hi ha un problema. Jo he entès que s'ha de tallar i fer boletes. Sí. Unes boletes de 200, diu, entre 230 i 250 grams, més o menys. Vale? Nosaltres ens fa molta mandra pesar-ho i anem a fer-ho a ojo. A ojo de buen cobert. Ja està. Aleshores, de lo de més, no hi entès res. O sigui, s'han de fer boletes i que quedin llises, que no quedi forat sí, per l'hora sí. de tirar. Després no hi entès res. Sí, és que l'home s'ha fet aquí tota una xerrada. Ja vaig tallant, eh? Sí, però boletes. Saps què farem nosaltres? Què? Ho farem com ho fèiem a casa meu, si diguéssim. Val? Aleshores... Nosaltres fèiem les boletes aquestes, posàvem un drap a baix, posàvem les boletes a dalt i un drap a dalt així humit. Ui, i ho deixàvem reposar tota la tarda i després fèiem les pizzas a la nit. Vale? A mi no em deixaven fer res d'això perquè no tenia ADN italià i són molt xungos aquesta gent amb això. Perquè... Sí, no, explica-ho, perquè la gent, si no... L'abuela i la madre de la madre i la madre... Saps com si a un valencià li vas tu ensenyar a fer la paella? Doncs exactament el mateix en versió pizza. No parlis mai ni discuteixis mai amb un italià de menjar. Tu menja el que et posin al plat i digues calla. Que està molt bo. I no t'hi metes en líos. Vale, no explico perquè vas anar a fer un Erasmus a... Sí, molt, molt, fa molt de clar, temps molt això. De temps. I clar, un s'acaba fent vale. amics allà i tal. Vale, llavors, on diu que facis així, ho vagis ficant cap a dintre, vale, i llavors aquí vas fent com així. Exacte, una bola... Aquí diu que com més apretada la facis, més tardarà en fermentar. L'apretarem una mica perquè d'aquí a que sopem... I això, vale, no té... O sigui, no ha de quedar així, ha de quedar així rodonet. Perquè si no, quan estires, això es fa forat i no sé quines mil històries. I llavors, doncs, s'ha de... Sí. S'ha d'anar fent. Sí. Que és la primera vegada que ho faig, eh? Això, o sigui, he fet altres coses de galetes i he fet altres coses d'això... Però pizzas així d'aquesta manera i fent la boleta aquesta així d'aquesta manera, és la primera. És la primera, ja ens perdonaran, eh? Sí, veus que queda el... Sí. Això així, no sé molt bé com acaba de... Perquè jo vaig acabar fent, però no acabo de... Així, bueno, i més o menys ja està. Més o menys. Abans m'agrada més bé. A veure. Aquí, apretar. La costura. La costura i tota la pesca i ja està. A veure...
Sí, bueno, ja està, jo crec dona, que sí, ja mira, sí, jo crec sí. que una cosa així. Sí. Ara ja fem està. Les altres tres. Sí, i ja ho farem, i després ho posarem aquí perquè ho veieu. Vale? Valens! Hola, fins ara! Fins ara! Pues ja està, ja ho tenim, hem agafat el drap, li hem tirat una mica d'aigua, hem tirat les pilotes, una miqueta d'aigua i així. Sí. I és com... Jo és com ho veia fer els meus amics quan anava a casa seu. Sí. I el meu company de casa, el nonno, l'abuelo, també, jo veia... Ell ho feia amb el pot, ho posava tot en el bol, però, bueno, sí, el mateix. Bueno, clar, nosaltres estem fent el vídeo aquell que si, per lo que sigui, ho arribarem a... No! Però què estan fent? Els altres, si veuen... Bueno, nosaltres és agafar la idea i intentar fer-ho el millor possible sense saber com es fa, vale? Però... Que la intenció està. I és bona la intenció. És bona. Sí, por favor, és bona la intenció. Ala, pues ja està. A la nit vindrem, farem, estirarem, posarem i menjarem. Oh, mireu. Oh, aquesta es aixecat abans i se m'ha quedat enganxat en el drap. Però ja està. Ha crescido. Ara el que farem és ho posarem en una altra part, aquí al costadet, i llavors anirem amassant, vale? Aquí, amb cuidado que no s'escapin. I una... Però espera't, per què no les deixes en el drap? Bueno, perquè ja necessito això per posar. No, perquè farem amb el paper de forno. Vale, ja està. Ara, o sigui, en el vídeo fan servir de farina de no sé què, que no l'ho pilla. Vale? Ai, ara se m'enganxa i l'estic liant. Vale? Però els hi queda així també i li tiren per sobre... Vale, però si, com que no tenim el que ells tenen, pues fem el que podem. Aleshores, aquí li fan boleta, treuen així una mica, fan boleta, i ara la idea és, de dalt o de baix, n'estiren així. Ah, no estiren amb corró? No, estiren amb els dits. Ostres! Estiren amb els dits, així, xac, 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 xac. Perquè quedi el no sé com ho deu, el crostinyó, el crostó. I llavors, ara anem per divertida, vale? Que agafa i fa així per estirar-la més i que quedi més gran, vale? Ai, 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 ai! Ai, Aurora! Bueno, a veure, per ser la primera vegada intento i això, pues escolta, oye, ni tan mal, a veure, un moment. Això és com, saps allò que fem a Malabars, el d'apostar? La això és pizza, com un d'apostar, li diem la pizza perquè és com fa la pizza. Sí, és com per far la pizza, ai. Ai, Aurora, ai, Aurora. Aquí, mira. Clar, no és que ell fa així, fa ras, però clar, n'ha fet 70.000. Doncs pues jo que no n'he fet 70.000, que és la primera... Però compta... d'apo fas, eh? Bueno, però no és el mateix. Que el d'apo fas així i no s'ha... No es... A veure, tornem-hi. Hep, hep, hep. Bueno, jo crec... Abans de cagar-la, la deixarem així, no? Diguem-ne. Jo crec que així... A veure, no està tan mal, vale? Jo crec que així no està tan mal. No, ara què anem a fer? Ara anem a posar-li la salsa de tomàquet, sí. Vale? Que si ho miren els italians, que no ho vegin, perquè sí. A la nostra ment hi havia tomàquet triturat, però no, a casa no teníem tomàquet triturat, el teníem frito. Per què? Doncs pues no ho sé. Però a la nostra ment estava, aleshores. Ai, una cullera, Mar. I així no es ai, veu això. Ai, una cullera. I així no es ai, veu. Ai, una cullera. Una cullera i així no es veu això. Una cullera. Una cullera. Sí. Vale, llavors ell, clar, ho fan en... Espera, no mireu. Italianos? Prohibit, no apte per italians. Vale, però així no apte per italians... Ni per d'això. Perdón! Perdón! Però és que no enteníem. Perdón! És un sacrilegio. Perdón a mi! Excusa a mi! Vale, llavors ho tenim així. És que a vegades aquestes coses passen. Fas així, que després em torno boja i fa fim, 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 fim. Després jo per tallar me'n torno loca. Vale, aleshores fem així. I mira, aquesta li posarem pernil. Farem el pernil així, que mira, el tallarem perquè quedi rústico. El farà rústico. El farem rústico, el tallarem així, a les mans. No li poses fins a la vora de tot? No, perquè no li posen fins a la vora de tot. Ah, vale. Jo faig el que he vist en el vídeo. Bueno. Bueno, ho intento.
Perdón, perdón. Aniré dient perdó fins al dia del judici final. Vale? Això no es veu, això no es veu, vale? No ha passat. I després, mira, li posarem... Vale. Però com a mínim, que la desgràcia no sigui... Home... Quedi compensada. Que la desgràcia quedi compensada. Amb... Jo no sé si això és molt italià, eh? Ens agrada a nosaltres, però no sé. No, no sé jo. Que fan també en brie, en formatge brie. No sé. Vale, posem. Que jo n'he menjat. El, això és camembert. El del costat de casa. Ai, el del costat de casa, el del costat de la Colòmbina. Els d'això. Sí, tenim un pizzero. Fan una pizza de brie, que està molt bona. I posem això així, mira, que ho tallem aquí. Perquè quedi més així, que li posem més això, així, això, això, patapum, i ara espera que tallarem i, posarem això al puesto, vale? Hola! Ja ho hem fet, vale? O sigui, una mica així com hem pogut, just quiero, aquesta segona... Ui! Sí. Aquesta segona l'he estirat i ja l'he posat directament i això jo ho he posat aquí. Perdoneu per la salsa de tomàquet, perdoneu, perdoneu. Jo ho aniré dient de tot el vídeo, vale? Aleshores, ho posem al forn, al màxim. Allà posa que fan el vídeo aquest amb els forns aquests que fan servir encara que sigui de sobremesa, que estan a 400 graus, una cosa així. Jo ho he posat a 250 o així. Clar, són 90 segundos, entrar i salir. Això quedarà una miqueta més de temps. De mentre anem fent les altres. Vale? Boé! Mireu, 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 mireu. Oh! A veure, per ser les primeres que fem així, oye, pues ni tan mal la no, cosa. Ens hem enamistat amb tot França i tot Itàlia, però no passa res, eh? No passa res. O sigui, perdó, perdó, França, perdó, perdó, Itàlia. Vinga, però... aquí utilitzant coses, la però... seva matèria prima. Ara, sí. Això què és, això? Això és mozzarella. Sí. I com diu el nostre pizzero de referència d'allà de la pizza loca... Com ho diu, Mar? La pizza non se pone la mozzarella nel forno. Si tu ve uno que pone la mozzarella nel forno, tu te levanta i te va. Vale. Vale? Així que nosaltres això sí que ho farem com a mínim, que sembli que algú hem seguit. Posem la mozzarella aquí en cru i el que passarà és com que la pizza està... cremant, es derritirà una mica i quedarà bona. Aquí, en superfície. Aquí amb això. I després, les altres dues ja les hem posat al forno. Sí. I ja farem una foto de com ha quedat tot al final. Vale? Molt bé. Doncs, fins després. Eu. Eu. A veure. Valoracions finals. Perdó. Perdó fins a l'infinit. Ara, a partir d'aquí. A partir d'aquí. Es podia menjar. Sí, a veure, estava bona. La massa estava... La massa estava bé i estava ben cuita, cosa que no és pas tan fàcil. Això mateix, amb un forn d'aquests normals de casa, que clar, ells ho fan amb el forn aquest de pizza... 400 grados, 400, pues el mío no sube más de 220. No, sí, que sí, pot pujar més, però clar, amb la prou de la llum, el no sé què... I... Però que rebentarà allò si ho puges així, més. Clar, que no, sí, això no. Sí. Això sí, si ho posem d'això, bim, queda tot l'edifici sense d'això. No. Que segur que hi ha alguna manera que no van explicar en aquest vídeo, que ho deuen tenir en un altre vídeo i no ho hem vist perquè no ens hem donat compte perquè som així, i que ensenyen a fer-ho amb forn normal de casa. Segur. Que ho buscarem i ho tornarem a fer. Segur. També. Que no sabem què vol dir un agua con 60% de hidratació. Tampoc. Però, ens va sortir. Sí, ens va sortir. Sí, sí. Hora, la que més estava era la que vam posar a Roquefort. Aquesta és la que més... Sí, no tornarem mai més, ho prometem, a posar Aurora tomato frito d'aquest de pot. Això és insultant. Sí. O sigui, a veure, això és no ens hi podem fer. No. És que, o sigui, jo vaig agafar i vaig dir, ai, farem això, vale. I vaig dir, que hi ha salsa de tomàquet d'aquest triturat i així. I vam dir, sí. Ah, vale, jo ja me'n vaig oblidar. Què passa? Que vam fer una pasta amb la salsa de tomàquet, amb el no sé què, i no vam recordar-nos de comprar-ne més.
Exactament, exactament. I allà va haver-hi un problema, perquè estaven més preocupades en realitat del que era la massa que no que s'hi haguessin de posar després damunt coses. Que sí, Aurora? Sí. I després, ai, ja tinc la massa feta, i em dic, què li posem? Ai! Me'n vaig oblidar completament, i vam anar a pillar el que teníem de la nevera, que si pernil, que si d'això... Clar, clar. O sigui, el pròxim dia... Jo crec que hem d'agafar, perdona que et digui, una recepta, però amb el que s'hi posa al damunt, així tenir-ho, perquè jo vi, estan boníssimes les que fan, que li posen pebrot verd, n'hi ha que posen ceba, n'hi ha que posen la... Botifarra i pesto. Sí, això hem de bueno, hem de repetir-ho. Hem de repetir-ho perquè, o sigui, a dalt se li han de poseu posar coses... Poseu-li likes i si arribem a... Si veiem que ens heu posat molts likes, ho tornarem a repetir. Ens podeu comentar també, eh? No sí. Passa res per comentar. Sí, i que l'hem cagat ja ho sabem, ¿vale? Sí, sí, o sigui, no... Sí, ah, això està malament, no sé què, ja. Ja. Que ens diu, això està malament, això s'ha de fer així, això ja, sí. Ja. No, sí, això sí. Sí. Però vull dir que no posem el dit a la nafra perquè nosaltres ja estem bastant arrepentides d'això que ha passat. Vale? Doncs... Ens veiem a la propera. Adéu! Adéu.